Acabem d'iniciar l'estiu, per tant, en aquest programa parlarem d'activitats d'estiu, parlarem dels centres de l'esplai. La Consol Duran és responsable de la coordinació d'aquests centres i avui ens visita per parlar d'aquesta tasca estiuenca i del que es fa en els centres d'esplai. Benvinguda, Consol. Bona tarda, benvinguda. Què es fa en un centre d'esplai? Mira, en un centre d'esplai bàsicament es ve a donar una experiència en un temps lliure d'esbarjo, en un moment diferent, i es dona l'oportunitat als infants i joves que puguin una mica ser ells protagonistes, que puguin conèixer noves coses i aprendre, també que puguin conèixer Jesús i que sobretot aprenguin dels altres, tant de monitors com dels altres companys. I aquí organitzem activitats des de colònies, que són estades de 5-10 dies, matí, tarda i nit, campaments, que és la mateixa versió de colònies, però en lloc d'una casa, amb una tenda de campanya, rutes en què anem fent camí i que per tant es pot fer molta més experiència, revisió d'un mateix, d'un compromís, d'una convivència. I després també hi ha els casals, que els casals poden ser matí i tarda, o poden ser només a la tarda o només al matí, amb dinar o sense dinar. Aquí es mobilitza moltíssima gent. Molta gent, sí. Entre monitors, organització de les cases, les rutes, de quanta gent podem parlar? Bueno, si està comptabilitzat això en conjunt, però clar. Aquest estiu estem movent aproximadament, perquè sempre hi ha les últimes coses, uns 1.500 nanos del Bisbat de Girona, i uns 350 monitors i directors. Aquests monitors es preparen per ser monitors? Sí, aquests monitors s'han preparat primer en els seus centres i a les seves parròquies, i després molts també han fet la formació a la Fundació Mare de Déu del Món, a l'Escola de l'Esplai, han fet la formació que els acredita com a monitors o com a directors d'un centre d'esplai, tant dels nostres com d'un altre lloc. Imagino que molts d'aquests monitors deuen sortir ja, és la pedrera, per dir alguna cosa, no? Venen ja, de petits ja potser feien. La gran majoria que tenim són nois-noies que ja han començat de nens i que ells han fet aquesta experiència i que la volen continuar i que a més els hi agrada i ho viuen. El més important és que ho viuen. Això és el més important. De quants centres d'esplai disposa la nostra diòcesi? La nostra diòcesi en aquest moment, centres actius, són 27 centres repartits per tota la diòcesi. Hi ha alguns centres que estan en stand-by, però 27 actius que organitzen activitats. I tu ets la responsable de la coordinació d'aquests centres. Sí. Com a coordinadora, què feu? Mira, una mica és vetllar perquè aquests centres no es sentin sols, després perquè els monitors, els infants descobreixin que hi ha altres centres d'esplai i després organitzem activitats junts. També intentem que ells descobreixin una mica quina és aquesta tasca educativa que han de portar a terme i una mica lligada també amb la parròquia o amb la zona on viuen. I per tant, la coordinació, el que anem fent és això, vetllar també perquè les normatives es compleixin, perquè, clar, és necessari, i estar en contacte davant de les necessitats que pugui tenir qualsevol centre. Vosaltres digueu allò de fer del temps lliure un temps amb sentit. Exacte, perquè pensem que el temps lliure, si en els nostres centres, és educatiu, és vivencial i dona una experiència que serveix per créixer i per formar en els infants i joves que tenim. Més o menys, com dit al principi, però de cara a aquest estiu, les activitats en cases de colònia, centres, ple, no? Molta activitat es prepara, no? Molta activitat, sí. Evidentment que s'han reduït una mica els casals, perquè a vegades els casals, com que l'aportació que han de fer les famílies a vegades és més important, aquí hem tingut una mica més delicat, però el que són colònies, campaments, rutes, tot això, no, ple i anem
tirant endavant. Bé, és com el món de l'hostaleria, que tots diguem que quan estem de vacances ells treballen més. Per tant, vosaltres, quan arriben les vacances, per molts de nosaltres, vosaltres esteu a plen rendiment. A ple rendiment. No teniu vacances, les feu a la tardor, com feu això? Bé, si bàsicament els monitors i directors o responsables que hi ha d'aquests centres a l'estiu compaginen, perquè molts també treballen o han estudiat durant l'hivern, perquè una cosa és que l'activitat d'esplai no la fem només a l'estiu s'intensifica, però hi ha molts de centres que la fan a l'hivern també. I després el que fan és al setembre, sobretot molts, doncs és el moment de relax, o és el moment, l'agost és el moment més fluix amb activitats. De totes maneres, jo sempre dic que les vacances no és tan sols fer un gran viatge, sinó és trencar amb la rutina, i per molts monitors d'aquells penso que és trencar amb la seva activitat durant l'any i es dediquen a això que ja és el que els apassiona, d'alguna manera. I a més molts s'ho estan esperant, no? Perquè ells aquí perquè ho viuen i posen molt de la part seva de cara als infants. Senten allò que és important perquè ells ho han viscut i la manera de transmetre-ho. Una cosa, moltes gràcies per haver vingut, que tingueu una bona tasca aquest estiu, i vostès ja ho saben, l'activitat a la diòcesi no para ni a l'estiu. Nosaltres, amb aquesta sèrie d'entrevistes, sí ens aturem, perquè a partir de la propera setmana hi haurà altre tipus de programa. La setmana que ve segurament serà el bisbe Francesc, el que serà convidat, i després hi haurà 2 mesos per conèixer una mica in situ la vida de les parròquies de la diòcesi. I al setembre tornarem amb la sèrie habitual d'actualitat i entrevistes. Gràcies i bon estiu.